L'entrada de Neàpolis s'omple de gent per accedir a l'auditori on es farà l'entrega de premis i reconeixements de la nit de l'esport, però tothom està pendent d'una persona. Arriba humil, com és ell, i sense cap vestimenta aparent, sinó com sempre ha treballat per l'esport de Vilanova, en mànigues de camisa. Tothom vol saludar-lo, vol tenir contacte amb ell. No hi posa cap inconvenient, però entre salutació i salutació se'l veu nerviós, tens, pensatiu. Per ell és un moment molt important. Busca un suport, un entorn on sentir-se tranquil, i ens veu. Una mica nerviós perquè per mi és una petita novetat, a pesar que jo ja vaig estar galardonat amb la medalla de mèrit esportiu de la Provincial de Barcelona en 1976, han passat molts anys, i ara al final la tasca que hem reconegut ha sigut la ciutat que actualment vaig néixer i estic vivint. És un gran orgull que reconeguin el poc que he fet jo per la ciutat. Si he pogut haver fet més, però s'agraeix que t'ho reconeguin. Després d'aquestes paraules i veient-lo marxar no el podíem deixar sol. Visionaris, tot i no tenir invitacions, havíem d'entrar com fos i estar al seu costat. Així que, tal i com ens va ensenyar Jimmy Jam, l'important per colar-se és convicció i fer-nos passar per un mes de la gala. Així que ens varen vestir com el regidor Becerra, de Men in Black. Està nerviós, encara dubta que ell sigui mereixedor d'un reconeixement com aquest. Però és el seu moment. Estem parlant de Francesc Bola, com a Àngel. Canal Blanc Ràdio ens senten reiteradament a l'emissora. Jo tinc d'agrair al jurat organitzador que m'ha designat modestament a la meva persona. Crec que no he fet... Jo he intentat fer el millor per l'esport de Vilanova en les diferents facetes. Si jo he desenganyat amb alguna persona des d'aquest nit de l'esport, demano totalment disculpes. Gràcies. He sentit una emoció perquè crec que em valora la meva pobra col·laboració a nivell de l'esport general de Vilanova i la Geltrú. Però el que hem vist és... tota la veritat? Per què Pancho no ha estat tan amoïnat en llegir el seu diploma? Hi ha tants comentaris a cau d'orella entre els organitzadors. Per què Albert Jorquera està tan neguitós després que Pancho Luna rebi el seu premi? O per què Pancho Luna respon a això? Prefereixo no pensar-ho.
No està banyada perquè hi ha un jurat de 9 persones i les 9 persones decideixen qui s'emporta els guardons de banyat res.